Si són 6 milions d'habitatges, un 30% és un 0,3, si multipliques, dona 1.800.000 d'habitatges. Després la resta has de fer 20 de serveis... 20 de... Aquests alumnes de tercer d'ESO de l'escola Virolai debaten com seria la seva ciutat ideal. És el projecte pilot La ciutat on vull viure, que té per objectiu impulsar la participació ciutadana entre els joves a través de sessions de treball com aquesta i amb la utilització d'una xarxa social creada amb aquest objectiu. Van expressar la inquietud de treballar espais a internet de participació ciutadana més amb el seu llenguatge, més juvenils i infantils. Per tant, més fàcils, més senzills, tant visualment com en llenguatge. La seixantena d'alumnes participants treballen en 5 grups que representen diferents regidories: energia, impacte social, mobilitat, infraestructura i comunicacions. Cadascun d'ells exposen solucions i alternatives per millorar el funcionament de la ciutat. Per fer-ho, compten amb el suport d'un tècnic de l'Ajuntament expert en cada àmbit. La vostra regidoria és molt potent. Vosaltres sou els amos de l'espai públic, és a dir, dels carrers. El que intenta és que els alumnes se n'adonin de la complexitat d'una organització d'una ciutat com Barcelona, que també exposin les seves iniciatives, nois i noies amb moltes idees, amb molta creativitat, amb molta iniciativa, i volem que arribin a ser ciutadans compromesos. Els nanos de Barcelona són molt participatius, tenen moltes idees. Jo crec que a poc estem arribant amb el nostre afany d'utilitzar la tecnologia per construir la ciutat de les persones amb ells i d'aquí ha de sortir una sèrie de conclusions. Després d'aquesta sessió presencial, experts i alumnes treballaran a través de la xarxa social anomenada For the Life, que els permetrà expressar les seves inquietuds i idees. Hi ha moltíssimes coses que pots dir i que es poden fer que, no sé, quan penses en l'energia, no sé, no penses que puguis canviar tantes coses. Els joves tenim moltes idees que volem dir i, bueno, i això ens dona una oportunitat de dir-ho i és una cosa genial. Aquest projecte pilot finalitza a l'octubre i després entrarà en fase de valoració. L'objectiu final és que aquesta xarxa social pugui posar-se a disposició de tots els infants i joves.